Avui vostès sabran què és el Projecte Emma. Qui forma el Projecte Emma? De què tracta el Projecte Emma? Avui vostès podran ser Projecte Emma. Hi havia una vegada una flamenca que era molt flamenca. Una flamenca del Delta. Hola, Evaristo. Sí, senyor. Ostres, l'Emma, tu. Que maca. Tot el dia atrafegada, volant amunt i avall. És que l'Emma era molt activa. A vegades parava i fèiem un cafetó. Sempre tenia temps pels demés. Sempre. Sempre, sempre. Ja estem. Sempre és el que he dit jo. Sempre tenia temps per als demés. Sempre. O sí, home. Xec, xec. Emma, amiga dels seus amics. Flamencs o no flamencs? Tan alegre, tan seva. Tan plena de color. Moco l'Emma, eh? Que flamenca. No, no, que flamenca no. Que molt flamenca. Molt, molt flamenca. Un dia, però, no va acudir la seva cita. Vaig mirar amunt a l'hora que ella solia passar i res. I un dia, i un altre, i un altre. Que estrany de l'Emma. Home, ella sempre avisa si no de vindre a fer la partideta. Així que vaig agafar el telèfon i aleshores m'ho van dir. L'Emma s'havia posat malalta. Tots els que estàvem al seu voltant vam reaccionar. Saps què, Emma? Tu que sempre has estat tan forta. Tan alegre. Tan activa. Tan plena de color. Tan amiga dels seus amics. Tan flamenca, molt flamenca. Tu que sempre has posat els demés abans que tu. Ara que ens necessites... Estarem tots per tu. Col·labora en la investigació del càncer de mama. Col·labora. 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 Amb un donatiu. O participant a les activitats que se faran durant l'any. Per recaudar fons. Per la teva Emma i per totes les Emmes del món. Segueix l'Emma a les xarxes socials. Quan parlem de càncer, jo crec que la paraula càncer a tots ens assusta. Ens assusta molt, no? Perquè és una mica una notícia sempre negativa, no? El Projecte Emma jo crec que el que fa és donar positivitat a aquesta paraula càncer, no? Donar esperança, donar... pensar que al Terres de l'Ebre hi ha gent que està intentant investigar, està buscant com podem millorar la salut, com podem millorar la qualitat de vida d'esta gent que li hem diagnosticat un càncer de mama. Si pensem que a nivell mundial cada any moren 400.000 persones per càncer de mama, evidentment això és catastròfic, no? Però Emma per a mi el que em transmet és això, és estar, dir, la meva gent se preocupa per mi, se preocupa per tots els pacients que aquí s'ha diagnosticat un càncer de mama. Busca una altra sortida, una altra opció, no? De tot el que s'ha investigat fins ara és algo diferent. I per tant, per a mi és un orgull, no? Tindre gent a Terres de l'Ebre que està fent això i crec que tenim tots el deure moral de participar en això. Tots, a tots ens pot passar, a nosaltres, amics, a familiars, per tant, tots tenim este deure moral d'implicar-nos en Emma. I will leave my heart at the door. I won't say a word. They've all been said before, you know. So why don't we just play pretend?
Like we're not scared of what is coming next, or scared of having nothing left. Look, don't get me wrong, I know there is no tomorrow. All I ask is if this is my last night with you, hold me like I'm more than just a friend. Give me a memory I can use. Take me by the hand while we do what lovers do. It matters how this ends, 'cause what if I never love again? I don't need your honesty, it's already in your eyes, and I'm sure my eyes, they speak for me. No one knows me like you do. And since you're the only one that matters, tell me, who do I run to? Look, don't get me wrong, I know there is no tomorrow. All I ask is if this is my last night with you, hold me like I'm more than just a friend. Give me a memory I can use. Take me by the hand while we do what lovers do. It matters how this ends, 'cause what if I never love again? Let this be our lesson in love. Let this be our way we remember us. I don't wanna be cruel or vicious, and I am asking for forgiveness. All I ask is if this is my last night with you, hold me like I'm more than just a friend. Give me a memory I can use. Take me by the hand while we do what lovers do. It matters how this ends, 'cause what if I never love again? Hola, soy Adam, cantante en Orquesta Juniors y semifinalista de La Voz. Por la situación actual no podemos reunirnos como hubiéramos querido, pero da igual, seguimos apoyando al proyecto Emma para combatir el cáncer de mama, porque juntos sí podemos hacer la diferencia. Os envío esta canción y una fuerte abrazada. Y nos vemos pronto. Juguem juntes. Unides per una causa solidària. Som un equip. Que s'esforça. Que guanya. Que perd. Que dona tot fins al final de cada partit. Juguem per nosaltres. Per al nostre equip. I per la nostra gent. Juguem per tu. Estàs a punt? Me van diagnosticar càncer quan tenia 40 anys.
estava sempre molt agobiada per tot. El meu cap era sempre un batibull de coses i estava molt agobiada. Inclús pensava en la jubilació i dia, ostres, com me jubilaré, si tinc els diners, si no sé què. I llavors me van diagnosticar un càncer, vaig veure la mort davant perquè la mort te ve de cop al cap. I llavors això me va canviar, m'ha transformat com a persona. Jo me'n vaig adonar que, bueno, mentre me dutxava, que m'havia notat me vaig notar un voltor al pit. Em sembla que no me n'oblidaré mai, estava treballant i me van trucar de l'hospital i em van dir hauries de vindre volant. I clar, vaig pensar, estic esperant un resultat, pues, no té que ser massa bo. I justet, quan vaig arribar, pues, bueno, me van tornar a fer la mamografia, tot el rato parlaven de cèl·lules malignes, ningú deia la paraula càncer, però clar, era inevitable. Jo volia viure i llavors me vaig aferrar tot el que me diuen, ho feia tot. I vaig intentar cuidar-la més encara, que jo ja me cuidava molt l'alimentació, no sé, jo ho volia fer tot per a viure. Sí, m'ha canviat la vida en què prenc més atenció a les coses i li dono molt de valor a tot el que faig, a les tonteries que fem cada dia que no li donem importància. Miro molt al futur, el meu futur té 6 mesos, no en té més, i llavors, clar, jo no penso si d'aquí 3 anys... Llavors, no sé, veig un futur ple d'esperança i, bueno, gràcies a la investigació que esteu fent, jo penso, pues, bueno, si tornes a recaure d'aquí 3 anys, pues, igual el teu procés de curació serà diferent i millor. El que li diria a una persona que s'afronta a una malaltia com el càncer, més igual del que sigui, és que donar-li, transmetre-li, que a mi és el que em feia més por de tot, inclús més por que la mort, que si podia tornar a ser una persona normal, que podria tornar a sortir amb els meus amics, que podria tornar a respirar aire fresc, que podria tornar a viure, a dutxar-me, a ballar, a xalar, a viure, i ho podrà fer, i que tornar a tindre una vida normal. Thank you.
interview, that international, then vision, Fräulein Sally Ball. ¡Ay! ¡Nos has pillado! ¡Sí! ¡Chico! Bueno, estamos aquí para apoyar el proyecto Emma, ¿vale? Y esperamos que te unas. Únete con nosotras. Nosotros sí. Somos Divax y Steinburg y estamos aquí para decirte que colabores con nosotras y con ese proyectazo que han hecho. Puedes entrar en la página web, que son www.proyecteemma.org. Con doble M. ¿Vale? Es que ya lo ha dicho como con voz de azafata y la ha quedado así regular. Del telecupón. Te vemos por la página. Chao. And the broom, it's time for a holiday. Life is a cabaret, old chum. Tot va començar que tinc un amic que es diu Ramon Bel, que me va trucar a mi i a ma filla dient Daniel, vam t'explicar una cosa, i vam vindre aquí a l'Hospital Verge de la Cinta i me va presentar uns investigadors, que es diu Carlos, en Ramon, me sembla que és l'altre seu company, i me van explicar que el que intentaven era doncs, investigar per a trobar una solució per als ganglis que provocaven el càncer de mama, no? O sigui, la seqüela més important, i que necessitaven pues, un ajut econòmic. Llavors, aquí va començar tot, llavors, clar, evidentment, tant ma filla Eugènia Cortijo com jo, a través de Ramon Bel, que mos va engrescar, vam veure que era una cosa que era necessària fer-la, no? Més que qualsevol tipus de publicitat o participació en la fira. Era una cosa imprescindible, necessària, i vam dir, bueno, si mos ocorrirà alguna cosa, no? I des de l'empresa, en col·laboració amb una noia que es diu Anna Miró, que treballa per a nosaltres, van idear una pulsereta que Humàtic s'encarrega de fer el muntatge i sufragar-la, i la venem a les màquines de vending per un euro, i aquest euro vam decidir que íntegrament aniria al projecte EMMA. Aquest projecte el que intentarem, i no descansarem, hasta que se pugui trobar una solució. Si no, a les Terres de l'Ebre, en col·laboració amb els investigadors que tenim a les Terres de l'Ebre, que ho trobin a un altre lloc, però que ho trobin, no? I aquí estarem, com a mínim, Humàtic Vending estarà. Y el dolor brilla.
Soc Aina Cid, remera olímpica i ampostina. I no res, estic aquí per a donar suport al projecte Emma, un projecte que s'ha creat a casa meva, a les Terres de l'Ebre, per a lluitar contra el càncer de mama. I simplement m'agradaria demanar a tothom que ajudés de la manera que pugui, que posi el seu granet de sorra, per a que tots en conjunt i per a que el projecte Emma pugui trobar solucions a una malaltia tan comú com és el càncer de mama. Així que, no res, per favor, que qui pugui doni tant suport com pugui al projecte Emma. Un besito. Estem aquí per donar suport a la causa de la Fundació Emma en la recerca contra el càncer de mama. I ens agradaria que vosaltres us animéssiu també a fer algun donatiu des de casa. Som els Blaumut, ara us ensenyem a tots, i bé, us oferirem un tast del nostre últim disc, 0001. Aquest tema es diu Cel estranger. Passaria tres vides pensant en ciutats de les quals fugiria saltant pels terrats. La manera més digna de robar un llençol que em servís com a tal o com a eina de vol. Ben mirat, avui sóc viatger de la línia més corba del fum del cafè, la idea que es clava quan no penso en res. Ben mirat, si m'he de ser sincer, navegant a derives m'ho passo prou bé a casa turista. A l'estranger. Ara que no tinc paraules, ara que s'esborra el temps, ara que visc a la lluna i no sé ben bé per què, pagaria tres vides comptant els detalls tan petits com les gotes que ens fan de mirar. Cada peça perduda d'un lloc incomplet, les virtuts de la llana quan sé que tens fred. Ben mirat, estic la mar de bé. L'intangible és l'única forma que sé. Jo crisc en un astre i no penso en res.
callat, si m'he de ser sincer. Cada gana d'arriba és molt pas un prover, una classe turista, un cel estranger. Ara que no tinc paraules, ara que s'esborna el temps, ara que visc a la lluna, i no sé. Hola, sóc el Miqui Núñez i jo també participo en el projecte Emma de les Terres de l'Ebre, un projecte del càncer de mama en el que desitjo que tu també hi formis part. I junts i juntes escriurem un futur millor. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem caminant per les... Nosaltres el que volem al projecte Emma és continuar investigant el paper que té la resposta immune, que són les defenses del nostre cos, dels ganglis linfàtics de l'aixella en l'avanç o en la progressió del càncer de mama. I hem tingut resultats que ja hem vist coses importants, de que bueno, tenim resultats interessants, inclús diria apassionants des del nostre punt de vista, i volem donar-li continuïtat, i els diners del projecte EMA ens donaran un impuls important a poder continuar aconseguint, investigant i veure com avancen aquests resultats. L'objectiu final d'aquí 3 anys que pretenem tindre és conèixer millor les poblacions, les defenses, quin paper tenen aquestes defenses en la metàstasi de l'aixella, que ja sabem que tenen un paper, i quin paper tenen en la supervivència dels pacients. I a partir d'aquí s'obre una nova línia d'investigació per a intentar veure si es pot trobar algun tipus de diana molecular, que això pot ser, és com una diana, com si tires una fletxa, no?, que pugui ajudar a acabar desenvolupant algun tipus de tractament que pugui tractar aquells pacients que siguin difícils de curar. És com una, jo sempre dic que és com peces d'un trencaclosques. Com més peces tinguem, més fàcil serà tindre la imatge global de tot el paper del càncer de mama i poder acabar descobrint què és el que acabarà portant la solució per a curar-les. Soc Carme Aragonès i soc infermera de l'Hospital de Dia d'Oncologia. Quan arriba a la nostra unitat un pacient nou, recent diagnosticat, és un moment difícil per a ell, tant a nivell físic com emocional. Aquí a l'Hospital de Dia és on s'administren els tractaments de quimioteràpia prescrits. L'aplicació d'aquests tractaments és una de les tasques primordials d'aquí d'infermeria, però no és l'única. La comunicació és un paper molt important en la infermeria. L'intercanvi d'informació, consells i directrius és primordial per donar una atenció de qualitat. Els tractaments de quimio poden produir uns efectes secundaris que alteren o poden alterar en més o menys grau el que és la qualitat de vida del pacient. El contacte directe de la infermeria amb el pacient permet descobrir les necessitats que al llarg del procés poden anar canviant. Iniciatives com el projecte EMMA en la recerca és important per trobar possibles nous tractaments. Apunta-t'hi. Vull destacar la importància
cristià. I també bons hospitals, com l'Oberge de la ciutat, que vetlla pels seus dia no s'esborrarà mai del meu cap. Vaig anar sola a la consulta del ginecòleg perquè no pensa que li pot tocar. Penses, però dius no serà res, a veure si és un quiste de grasa o un'altra cosa que no sigui el càncer. Vaig anar tot sola i quan vaig entrar a la consulta el metge va ser molt directe, molt clar. Em va dir, te van sortir cèl·lules malignes. En ningú moment va dir la paraula càncer. I bueno, pues a partir d'ahir va començar tot el procés. El que més podem fer en aquesta vida, sincerament, era la quimio. Perquè, clar, sents parlar la gent, sents parlar per la tele, saps que quan te toca la quimio és un tractament molt fort, molt dur, se te cau el cabell, te sentes malament, però ho vaig superar molt bé, la quimio. Veig la vida més bonica. Cada dia s'ha d'aprofitar i penso aprofitar cada dia. Llegir, fer esport, sortir amb els amics i, és clar, gaudir de la meva família, dels meus xiquets, del meu home. I de la vida, s'ha de viure, la vida és bonica. Si tornaria a dir-me algo a mi mateixa, el que li diria a la Helena de 2019, tranquil·la, que tot anirà bé. Hola, sóc en Quim Mas Ferrer,
però avui permetem que parli en nom de tots els professionals i tots els investigadors de, i personal sanitari de les Terres de l'Ebre, perquè estan tirant endavant un projecte, que és el projecte EMMA, que té com a objectiu recaptar fons, recollir diners per a la investigació del càncer de mama. És un projecte que es fa a través de la Fundació del doctor Ferran, però també darrere hi ha l'Institut Català de la Salut de les Terres de l'Ebre. Per tant, demano el vostre suport en aquest projecte tan necessari i dir-vos a tots i a totes moltes gràcies i que sou molt bona gent. Salut! Hola, buenas, soy Dani, cantante de los 80 principales y quiero dedicar esta canción y dar todo mi apoyo al proyecto EMMA, a ver si de una vez por todas radicamos con el cáncer de mama. Ánimo y mucha fuerza. A mi se me fa una proposta, bàsicament per intentar fer algunes accions a la ciutat que jo estic de regidor de festes, que és Amposta, i se me dona la possibilitat de mirar d'ajudar, no? María José Rayo, que és la directora de l'hospital. Me presenta Carlos, me presenta Ramon, i bueno, tenim una xerrada i jo penso que sí, que a Amposta poden fer diverses accions solidàries a les quals podem recollir molts de diners, no? El projecte EMMA a mi m'uneix, a part de la relació humana que tinc amb María José, que per a mi és més que una amiga ja, me ve l'empenta més forta segurament el perdre la mare i la sogra. Jo en un període de 9 mesos vaig perdre la sogra primer i la mare després, i a més la mare en plena pandèmia. Jo necessito esta metge, no? Jo necessito estar activat, jo necessito estar aquí ara. Crec que hi ha algo detrás de mi, que evidentment vull pensar que és la meva família, em fa tirar endavant i em fa necessitat de tirar-ho endavant i de que de l'altra banda em diguin no hem de parar, ens necessitem tots. Des de la persona que dona un cèntim a la persona que en dona 10.000, no? O sigui, tots som necessaris i que tothom en algun moment ens podem tenir la necessitat de ser ajudats, i és el que jo estic fent ara, intentar ajudar, evidentment dins de les meves possibilitats, i que animo la gent a que ho faci, perquè algun dia ho necessitarem nosaltres també. You see my country so small, when the sun goes down at night, you can't be sure it's really seeing it.
tell a story. That is why the sun comes back. They might be embellishing, but I don't care. Hola, sóc en Joan Pera i dono tot el meu recolzament i tota la meva simpatia per EMMA, l'Associació contra el Càncer de Mama. Per ells, per aquesta gran tasca que esteu fent, jo la meva admiració. I per tots els càncers del món hem de lluitar contra tots, nosaltres els primers i els de darrere també. Molt de suport, molta esperança i molta felicitat. Soc la doctora Elena Cuello, de l'equip de cirurgia general d'aquí de l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa i soc una de les quatre cirurgianes que formen part de l'equip de cirurgia de la mama. La nostra funció és acompanyar les pacients des del moment en què comencem tot l'estudi de proves que necessiten per arribar al diagnòstic fins a que tenim este diagnòstic i el presentem a la resta de companys de les altres seccions per decidir el tractament. D'entrada, el tractament de la mama, tot encara avui en dia, per ser curatiu, requereix cirurgia. És necessari treure el tumor i treure totes les zones envaïdes per poder curar-ho. Se pot viure sense necessitat de treure en diferents tractaments, però continua sent el tractament curatiu. I disposem de diverses opcions. Disposem des de treure el tumor, per petit que sigui, sense més, a tindre que treure tot el pit o una part gran del pit.
Avui en dia això ha canviat molt al llarg dels anys, gràcies a que s'han anat fent estudis d'extensió, estudis de supervivència i tot, i avui en dia això ha canviat completament. Avui en dia podem treure els tumors molt petits sense necessitat de fer res més a la mama, o bé necessitem a vegades tècniques de remodelat o de reconstrucció immediata en el cas de que traguéssim el pit, que és el que ens encarreguem de fer nosaltres, perquè no només ens importa la curació, sinó també el com quedarà estèticament esta mama després. Les dues coses són molt importants, que la pacient se cure i que després estèticament queden les menys seqüeles possibles. Tot això requereix un seguit d'estudis constants per intentar ser cada vegada el menys agressius possibles, però mantenint la mateixa supervivència per a les malaltes. Entre tots ho farem possible. Hola, jo sóc Clàudia Domingo Chiva i vos volia desitjar unes molt bones festes. Des d'aquí, una abraçada a tota la gent del projecte Emma. Hola, lo que se dice. Bé, que res, abans que no me n'olvide, un agraïment molt gran als investigadors, un suport molt gran
a les pacients. Estem parlant de la gran festa solidària, la gran gala del projecte ENMA, que ha mobilitzat centenars de persones de les Terres de l'Ebre. I davant d'un aconteixement tan important que s'estrenarà en format de programa de televisió aquest 23 de desembre, Canal Terres de l'Ebre, com la televisió local del territori tant de referència com també, sobretot, en una clara vocació de servei públic, l'únic que vol és donar-li tot el suport, com fa, senzillament, emitint aquesta gala i també, deixeu-m'ho dir, demanant a totes i cada una de les persones que ho puguin estar veient que l'objectiu d'una gala solidària no és altre que tots poséssim el nostre gra de sorra, la nostra gota a gota, el nostre euro a euro en la mesura de les nostres possibilitats. Res més. Gràcies a tots, bones festes i fins la pròxima. Molt bones, amics i amigues, què tal? Soc Miquel Rullo i vull donar una abraçada enorme i, com no, les gràcies als companys i amics de Projecte Emma. Moltíssimes gràcies, ànims, des d'aquí endavant, molta força i sempre un plaer col·laborar per a aquestes causes. Per a tots vosaltres, 10.000 gràcies, un tema propi. Va per vosaltres. Despertar, veure que de sobte tot és gran, serem part d'una història que contar, per mai oblidar. Serem el cant que alguns mai podran entonar, la màgia que il·lumina els pensaments, la veu dels impacients, el despertar del cor d'aquells que ja no estan. Quan el món se'ns vingui avall, quan no tinguem res a fer, quan les veus s'hagin alçat i l'amor sigui present, cantarem belles cançons que marcaran els nostres temps. Aquella flama que s'encén entre abraçades i caliu, quan es nota que en uns altres ulls la meua espurna ja reviu, com quan ploro d'alegria com un nen petit quan riu. Aixequem el cap, imaginem que estem cantant als quatre vents, recuperarem el temps perdut i sentirem els cors ardents. 10.000 gràcies per les palmes, admirables viatgers. Pàgines velles en blanc, notes que busquen cançons, paraules que intenten rimar amb el somriure i la màgia de tots. I mentre s'apaguen els llums i s'apropa el final del concert, sé que és l'amor per vosaltres l'únic que mantindrà en peu. Quan el món se'ns vingui avall, quan no tinguem res a fer, quan les veus s'hagin alçat i l'amor sigui present, cantarem belles cançons que marcaran els nostres temps. Com aquella flama que s'encén entre abraçades i caliu, quan es nota que en uns altres ulls la meua espurna ja reviu, quan ploro d'alegria com un nen petit quan riu. Aixequem el cap, imaginem que estem cantant als quatre vents, recuperarem el temps perdut i sentirem els cors ardents. 10.000 gràcies per les palmes, admirables viatgers. Com
aquella flama que s'encén entre abraçades i caliu. Quan es nota que en uns altres ulls la meua espurna ja reviu. Com quan ploro d'alegria com un nen petit quan riu. Aixequem el cap i imaginem que estem cantant als quatre vents. Recuperarem el temps perdut i sentirem els cors ardents. Deu mil gràcies per les palmes, admirables viatgers. Un dia em toca, tinc una trucada perduda, li truco i em diu, soc Carlos López. Jo no el coneixia, la veritat és que no el coneixia. Diu, és que estic treballant en un projecte. Diu, sé que vos moveu molt pel territori en el que és tot l'assumpte oncològic i d'ajuda als malalts, i nosaltres estem engegant un projecte que seria de recerca en el cas del càncer de mama. Com tots sabem, clar, me va interessar perquè el càncer de mama, no hi ha cap dubte, és el càncer més freqüent en les dones i, malauradament, doncs cada any al nostre territori ens deixen moltes persones i són diagnosticades moltes persones. Fa falta arribar al final d'aquest projecte, perquè el que busca tota la gent del projecte EMMA és ajudar a les malaltes oncològiques de càncer de mama. Realment, que s'hagi d'arribar a buscar el finançament pel mig dels de sempre de la ciutadania i del món empresarial és molt trist. És molt trist el món on ens estem movent en una quantitat de diners brutal que es perd per moltes puestos. I és molt trist, i ara m'ho hem donat compte, ara m'ho hem donat compte amb el Covid, que la recerca estava perduda. I han tingut que abocar tots els milions del món, tots els milions que hi ha i molts més, per a poder arribar a aquesta vacuna. I ara estem donant bon compte que si s'haguessin abocat aquests diners en la recerca del càncer de mama o del càncer de colon o del càncer de pulmó, aquests càncers que són els que marquen la realitat de les defuncions al territori i a la península i al país, m'en donaríem compte que s'havia d'haver donat molt més de diners a la recerca. D'aquí un temps, quan això s'haurà aconseguit, quan això s'haurà arribat a trobar el que Carlos i els seus companys estan buscant, potser no me'n recordarem d'aquests començaments, però aquests començaments van ser, com tot en aquesta vida, gràcies a la ciutadania i gràcies a la gent de peu, que no té noms ni cognoms, que va pels carrers de les nostres ciutats i places i que ajuda, en el nostre cas, a la Lliga, però en aquest cas, al projecte MAP. Vam aprendre ràpid que la vida pot fer mal. Érem criatures vora el foc. Totes les històries que baixaven riu avall són encara el nostre gran tresor. Vam entendre ràpid la paraula lleialtat, lluny de la mirada de tothom. Totes les històries d'allà baix en l'arenal són encara el nostre passaport. I per més que el temps faci el cel més fosc, quan la vida ens hagi pres algun regal, seguirem tornant a casa en qualsevol racó del món, perquè som molt més que amics, som germans. Històries que fugien.
Seguirem tornant a casa en qualsevol racó del món, perquè som molt més que amics, som germans. Soc Montse Llobera, soc oncòloga de l'Hospital Verge de la Cinta i em dedico a tractar el càncer de mama. A la primera visita, diguéssim, el que fem és valorar la pacient, parlar amb ella, veure quins antecedents té, tenir en compte quines malalties ha tingut fins ara, quins tractaments està fent. També es té en compte si ha tingut antecedents familiars i això, sabeu, aquí a la província de Tarragona tenim una unitat de consell genètic a la qual també deriven pacients. I una vegada tenim fet tot això, l'explorem i veiem quin és el millor tractament per a fer a la pacient. Una vegada ve a la consulta, se li explica quin és el tractament recomanable segons el protocol que nosaltres seguim per al seu cas i nosaltres els fiquem tant els tractaments de quimio com els tractaments de quimio amb anticossos es posen aquí a l'hospital de dia. Si és un tractament hormonal, que habitualment és amb pastilles, doncs li dona a la pacient i ella farà el tractament. Els efectes secundaris també s'expliquen en aquella primera visita i després, conforme anem veient a la consulta, doncs se van actualitzant i anem veient com toleren els tractaments. En tot aquest procés que segueix la pacient, hi ha moments en què són més durs per la pacient si torna a aparèixer el tumor. Per això, per aquests casos en què no podem curar tots els pacients, és molt important la investigació. Ens hem de sumar tots a la investigació, entre tots ho farem possible, Emma som totes. Hola, som el Diluvi i volem saludar i felicitar el projecte Emma desitjant-vos a totes bones festes. I ara vos deixem amb una versioneta de Misèria i Amor. Esperem que la gaudiu moltíssim. Ciao! Carretera, creuant de sud a nord, tot el nostre horitzó, direcció a l'absurd, viatge amb la certesa que jo sempre tornaré tot sol. Tu sols eres tu i jo no sé qui sóc, vam parlar per què, però mai el com. Que m'hi va perdre tota la tendresa i al final me'n vaig tornar tot sol. Promet que te ho diré. Promet que te ho diré.
que te ho diré. Promet que te ho diré. Promet que te ho diré. Jo no sóc capaç que te ho diré. De dir-te t'estime, jo no sóc capaç. Soc la Belén Fabra i us vull parlar d'un projecte molt especial. Es tracta del projecte EMMA, en el que treballen els investigadors i els professionals de la sanitat pública de les Terres de l'Ebre. És una iniciativa de la Fundació Doctor Ferran i l'Institut Català de la Salut de les Terres de l'Ebre i que busca, fomenta la recaptació de fons per destinar-los a la investigació dels mecanismes dels ganglis de l'aixella. I per què és important això? Necessiten entendre millor quin és el paper que juguen aquests ganglis en la transmissió del càncer de mama a la resta del cos. Això és importantíssim per evitar la metàstasi, per millorar els tractaments, millorar el diagnòstic. Per això us animem a que us uniu a la lluita contra el càncer de mama a les Terres de l'Ebre. Uneix-te al projecte EMMA. Hola amics i amigues, sóc Felipe Garpe, des d'ací, des de ma casa, en el Ginet València. Vull que felicitar-vos els Nadals i un feliç any nou. I, com no, oferir esta cançó per al projecte EMMA, un projecte que fa tant de bé i tan necessari, i més avui en dia. Així que, com a tots, per a tots vosaltres, i espero esvejar pronte, molt pronte. Si yo nací como todos nacemos, llorando, llorando. Si yo crecí como todos crecemos, jugando, jugando. Si yo viví como todos, soñando, soñando. Y conseguí lo que tengo, luchando, luchando. ¿Por qué no puedo encontrar un amor como tú o como aquel si yo soy igual? ¿Por qué no puedo tener felicidad? Un amor como tú o como aquel.
teléfonos llorando, llorando. Si yo crecí como todos crecemos, jugando, jugando. Si yo viví como todos, soñando, soñando, y conseguí lo que tengo, luchando, luchando. Un amor como tú o como aquel, si yo soy igual. ¿Por qué no puedo tener felicidad? ¿Por qué no puedo encontrar un amor como tú? Estetxer Fronte, moltes felicitats per al projecte Emma i que siguis que tot endavant. Fins a sempre, amics! Al projecte li fa falta consciència i per a mi és consciència de territori. És a dir, com he dit abans, el projecte té evidentment dos vessants, la primera científica i la segona és una part de és un projecte de territori, és a dir, els ebrencs per naturalesa el que fem és queixar-nos de que no hi ha res, de que no hi ha oportunitats, de que la gent jove marxa, de que quan van a estudiar la carrera fora ja no tornen. I jo crec que aquesta és la vessant on nosaltres ens hem agafat com a empresa, com a família, una mica més, no? És a dir, jo crec que això és crear la base per a que la gent i el territori tingui futur. La base no és que les persones tornin. La base és donar-li un marc per a aquesta gent desenvolupe i exportar talent, no exportar persones. Només que una persona de tot del projecte, només pogués curar una persona, encara que sigui a Malàsia, Singapur, una, jo crec que el projecte vamos a multiplicar el seu valor infinitament. Entre mig de vells poemes de la glòria del passat, fent part d'aquesta història. Ja la farem, però anirem. Ja la farem, home. En tot cas, bueno, som la gent de Sau 30 i volem donar molt de suport a la gent del projecte Emma, que lluita doncs, bueno, pel càncer de mama, per parlar del càncer de mama. Una abraçada molt forta per a tots ells. Aviat vindrem per aquí a les Terres d'Ebre de menjar xapadillo i passar-ho superbé amb tots vosaltres. I volem donar una abraçada molt forta també al Ramon Bel. El Ramon, Ramon. Ramon. Ves preparant el xapadillo. Escalf, Ramon. Jo tinc molts amics a Tortosa i a les Terres de l'Ebre. Què fem habitualment? Doncs parlem de bàsquet i també d'altres coses, però avui vull parlar d'una cosa diferent, més profunda, del projecte EMMA, recaptar diners per lluitar contra el càncer de mama. I això sí que realment és molt, molt important. Jo us demano, si us plau, col·laboreu, col·laboreu. Serà apostoflat. Bona família, com esteu? Soc Joan Rovira i res, que vaig a cantar una cançó dedicada al projecte Emma, una cançó que es diu Dies Millors, i aprofito per donar-vos i desitjar-vos les bones festes. Una cançó que diu que vindran dies millors. Diu així, mira, diu. Et convido a escoltar un cant de llibertat, el meu cant d'esperança. Pels que un dia van marxar, pels que encara han de néixer.
un antic missatge arriba dintre d'una ampolla al port. Ens saluda i ens avisa que vindran dies millors, que vindran dies millors. Oh, oh, el cim de la muntanya, oh, oh, el punt més alt del món, oh, oh, la nostra gran jugada, el nostre crit de guerra és un rugit atronador que espantarà els lleons. Camí traçat, lluny de la ruta amable. Entra amb mi pel bosc espès, junts deixarem el rastre. Et convido a ballar, el meu ritme africà, trampós com el diable. Dansa pel penya-segat, no tinguis por de caure. Una fe ancestral que ens guia i ens fa més forta la pell quan la veu d'un poble crida, té més força que un fusell, té més força que un fusell. Oh, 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 el cim de la muntanya, oh, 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 el punt més alt del món, oh, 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 la nostra gran jugada, el nostre crit de guerra és un rugit atronador. Oh, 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 el cim de la muntanya, oh, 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 el punt més alt del món, oh, oh, la nostra gran jugada, el nostre crit de guerra és un rugit atronador que espantarà els lleons. Oh, oh, oh. Bones festes, família! Jo sóc el doctor José Antonio Izuel, sóc el cap de servei de radiologia i un dels radiòlegs que, com a tots, doncs, intervenim en el diagnòstic del càncer. La dona que té que es nota un bony, que té un dubte, un dolor, va al seu metge de capçalera o al ginecòleg o a un especialista, i ell ens la deriva a nosaltres, perquè nosaltres, en base a proves d'imatge, que és el que és la nostra especialitat, doncs poguéssim dir si allí hi ha alguna lesió patològica, o si la mama és normal i no hi ha res, o si cal fer algun estudi més, o que sigui. Tots som Projecte M. Hola, sóc Eduard Sanchiz i vull donar les gràcies a Projecte M per la tasca que estan realitzant i per donar-me l'oportunitat de portar el meu granet de sorra amb aquesta cançó, Quan es pongui el sol. Quan es pongui el sol, on bé s'anirà un tros del meu cor en una cançó mal embolicat. Quan es pongui el sol, serà massa tard, veure l'horitzó com en el seu llit es fon a la mar. Quan es pongui el sol, tu te n'aniràs, jo quedaré mort de la foscor de la solada.
sol, no et podré esperar. Et desitjo sort, m'hauré de fer fort per tirar endavant. Quan es pongui el sol i baixi per el far, t'ensenyaré el do que en una cançó et vaig amagar. Quan es pongui el sol s'encendrà un fanal del carrer del pont on per primer cop et vaig estimar. Quan es pongui el sol tu te n'aniràs, jo quedaré moix entre la foscor de la soledat. Quan es pongui el sol no podré esperar. Et desitjo sort, hauré de fer fort per tirar endavant. Per quan surti el sol també hauré marxat. Es quedaran sols els quatre cantos darrere el canal. I quan surti el sol ja hauràs oblidat aquesta cançó que si fos per mi no hagués composat. Quan es pongui el sol tu ja no hi seràs, jo quedaré moix entre la foscor de la solada. Quan es pongui el sol no et podré esperar. Et desitjo sort, m'hauré de fer fort quan sigui davant. Juguem juntes. Unides per una causa solidària. Som un equip. Que s'esforça. Que guanya. Que perd. Que ho dona tot fins al final de cada partit. Juguem per nosaltres. Per el nostre equip. I per la nostra gent. Juguem per tu. Estàs a punt? Molt bones, soc Josep Bordes de Pepet i Marieta i esta cançó es diu Un Nadal Diferent per al projecte Emma. Fa de la seva manera. I avui m'ha trucat la mama, diu que un àlbum del passat ha trobat aquella foto del Nadal de fa tants anys. Quan venien tots a casa i ella omplia els nostres plats de somriures sense pressa, il·lusions, contes i balls. Diu que el papa s'arrencava entonant un dels seus cants i la tia acompanyava en la guitarra a les mans. I que dalt d'una cadira en aquell vestidet blanc tots s'omplies d'esperança cantant la nit de Nadal. És Nadal, cada ovella al seu corral, que l'amor il·lumina els nostres cants. És Nadal, cada ovella al seu corral, l'amor il·lumina els nostres cants. I ara diu que està bé, diu que no hi podrem ser tots, i la mama me demana si podrà veure els minyons. Jo li he dit que no es preocupi, que demà m'hi passaré per baixar-li el zoom al mòbil i posar llums al carrer. Potser serà diferent, però la ciència serà sempre la mateixa. L'amor que mos uneix és més fort que el virus d'aquesta tempesta. És Nadal, que
cada ovella el seu corral, que l'amor il·lumina els nostres camps, és Nadal. Cada ovella el seu corral, que l'amor il·lumina els nostres camps, és Nadal. Tant de bo que m'esperis a Escorial amb una birra freda a la mà. Hola, sóc la Su i jo també em sumo a donar suport al projecte Emma de les Terres de l'Ebre per poder lluitar juntes contra el càncer de mama. Canta, que la vida ho demana. La veritat m'és igual al destí. El que vull és que caminis. Tant de bo que m'esperis a Escorial amb una birra freda a la mà i amb ganes de caminar. I tant de bo que em recullis aquest matí i prometis que tens tot el dia per mi. Tant de bo que tu fossis com jo i veiessis la vida més dolça i menys podrida. Tant de bo fos més com tu i conegues la vida de prop, perquè portes anys escrivint-li cançons. Papara, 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 papa, papara, papara. Canta, que la vida ho demana. La veritat m'és igual al destí. El que vull és que caminis amb mi. Canta, demana, la veritat m'és igual al destí, el que vull és que caminis amb mi. Tant de bo que ens haguéssim trobat abans i que no fos tan complicat, que la vida no ens donés tantes voltes. Tant de bo algun dia entenguis que jo el que sento per tu és de debò, que no és cap joc, que no és cap joc. Papara, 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 papa, papara, papara. Canta, que la vida ho demana. La veritat m'és igual al destí, el que vull és que caminis amb mi. Canta, que la vida ho demana. La veritat m'és igual al destí, el que vull és que caminis amb mi. Hola, sóc Jaume Borja i estic aquí per explicar-te que me sumo, tenia moltíssimes ganes de sumar-me al projecte Emma, perquè Emma som tots i perquè Emma parla de nosaltres. I a sobre, en un context com l'actual, crec que un projecte d'aquestes característiques pren més sentit que mai, perquè en la pandèmia m'ho hem donat compte que mos hem d'ajudar entre tots, perquè si no ho fem, a banda de que no som res, estem perduts. Per tant, és molt fàcil. Només d'informar-te ja estàs ajudant. Busca Projecte Emma a Google, per exemple, i entraràs a la seva pàgina web, o també a través de les xarxes socials amb aquestes dues paraules, Projecte Emma. I a banda ho he de dir, estic molt orgullós de que tot això hagi nascut aquí, a les Terres de l'Ebre, que el nostre territori sigui el seu motor. Així que ja ho sabeu, Projecte Emma, i us envio un besito molt fort per a tots. El meu nom és Daniel Mata, sóc especialista en anatomia patològica dins d'aquí de l'Hospital de Tortosa, del Verge de la Cinta. La nostra finalitat fonamental és analitzar totes les mostres que ens arriben de quiròfan. Som un actor potser no molt conegut, bastant desconegut pel gran públic dins del que és el tractament i el diagnòstic del càncer. Doncs el que analitzem fonamentalment és el veure si una mostra és benigna o és maligna, és a dir, si n'hi ha càncer o no n'hi ha.
Amb el microscopi òptic el que fem és mirar cèl·lules. I nosaltres el que hem de veure és si aquestes cèl·lules són benignes o són malignes. De tumors malignes, n'hi han de molts tipus. I nosaltres hem de dir quin tipus és el tumor davant el qual estem. La investigació en càncer de mama és fonamental. Tio, de anys, la cosa, o sigui, el procés diagnòstic es va complicant, es va fent més complexa, sempre amb la finalitat, com he dit abans, d'assolir aquest concepte de medicina personalitzada, és a dir, fer un tractament a la mida de la tumoració que té cada dona. Tots som EMA i entre tots ho farem possible. Hola, sóc Carol Rovira i m'agradaria desitjar un bon Nadal i unes bones festes a totes les famílies de les Terres de l'Ebre i en especial al projecte EMA. I aquí va Nit de Nadal de Joan Rovira, un germà, per a tots vosaltres. Tornaré a sentir-me tan nostàlgic quan arriben aquests dies de Nadal. Un any més reunits amb la família i aquests vents que cada cop estan més alts. Murmurant una vella melodia que ens desperta la tendresa d'un infant. És la força d'un abraç, d'una carícia, dels qui estimes i els qui sempre et fan costar. Dels qui estimes i els qui sempre et fan costar. I després d'uns petons i una dolça benvinguda, ens seurem al mateix lloc de cada hivern. Aquest any, finalment, el petit ja menja a taula, la seurem en aquell buit que ens vas deixar. I riurem igualment entre llums i serpentines, recordant alguna història de fa temps. I brindarem pels presents i aquells que en pau descansen i unes llàgrimes s'escapen festes. Hola, sóc el Maclari i us volia dir que dono tot el meu suport al projecte EMMA de les Terres de l'Ebre per la lluita contra el càncer de mama. Hola, som Robert i Francesc de EMMA. Per a nosaltres és un plaer i és tot un honor col·laborar en el projecte EMMA i per això hem composat aquesta cançó, no? Per a donar el màxim suport i la cançó se diu Un Mundo Nuevo, la presento per primera vegada aquí i no res, esperem que us agrade. Miro las estrellas en el cielo, trato de alcanzarlas al volar, pero te cruzaste en mi camino, puede ser un desafío, empecemos por andar. Voy por mi camino sin un mapa, pero trataré de improvisar. Que si me da por parar el tiempo, nadie sabe cómo hacerlo, aprendamos a soñar. Dejamos atrás ya lo ocurrido. Tengo tantas cosas que contar. Hay que aprovechar esta oportunidad. Me gusta vivir, conocer un mundo nuevo. Me gusta sentir lo que podemos lograr. Poder sonreír detrás de cada palabra y poder decir que nada nos detendrá. Me gusta vivir, me gusta sentir, poder sonreír. Me gusta vivir, me gusta sentir, poder sonreír.
estrellas en el suelo. Veo sombras en la oscuridad, pero me da igual si es blanco o negro. Esta vez digo yo puedo, yo creo en mi realidad. Dejamos atrás ya lo ocurrido. Tengo tantas cosas que contar. Hay que aprovechar esta oportunidad. Me gusta vivir, conocer un mundo nuevo. Me gusta sentir lo que podemos lograr. Poder sonreír detrás de cada palabra. Y poder decir que nada nos detendrá. Me gusta vivir, conocer un mundo nuevo. Me gusta sentir lo que podemos lograr. Poder sonreír detrás de cada palabra. Y poder decir que nada nos detendrá. Me gusta vivir, me gusta sentir, poder sonreír. Me gusta vivir, me gusta sentir, poder sonreír. Miro las estrellas en el cielo. Hi havia una vegada una flamenca que era molt flamenca. Una flamenca del Delta. Hola, Baristo. Sí, senyor. Ostres, l'Emma, tu, que maca. Tot el dia trafegada, volant amunt i avall. És que l'Emma era molt activa. A vegades parava i fèiem un cafetó. Sempre tenia temps pels demés. Sempre. Sempre, sempre. Ja estem. Sempre és el que he dit jo. Sempre tenia temps per als demés. Sempre? Pues sí, home. Xai, xai. Emma, amiga dels seus amics. Flamencs o no flamencs? Tan alegre, tan seva. Tan plena de color. Moco l'Emma, eh? Que flamenca, eh? No, no, que flamenca no. Que molt flamenca. Molt, molt flamenca. Un dia, però, no va acudir la seva cita. Vaig mirar amunt a l'hora que ella solia passar i res. I un dia, i un altre, i un altre. Què estrany de l'Emma. Home, ella sempre avisa si no de vindre a fer la partideta. Així que vaig agafar el telèfon i aleshores m'ho van dir. L'Emma s'havia posat malalta. Tots els que estàvem al seu voltant vam reaccionar. Saps què, Emma? Tu que sempre has estat tan forta. Tan alegre. Tan activa. Tan plena de color. Tan amiga dels seus amics. Tan flamenca, molt flamenca. Tu que sempre has posat els demés abans que tu. Ara que ens necessites... estarem tots per tu. Col·labora en la investigació del càncer de mama. Col·labora. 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 Amb un donatiu. O participant a les activitats que se faran durant l'any. Per recaudar fons. Per la teva Emma i per totes les Emmes del món. Segueix l'Emma a les xarxes socials. I fins aquí la gala solidària Projecte Emma a Canal Terres de l'Ebre. Moltes gràcies per la vostra col·laboració. I recordeu, totes som Emma.